Com podeu veure, estem aquí amb Miquel Jiménez. Jo. Hola. Periodista, escriptor, dibuixant, cantant... Bueno, anava a dir... Sí, tinc tants anys com això, eh? Sí, no, nena, de veritat. Bé, jo us diria que d'alguna manera és un bon company, és un gran humanista del segle XXI. És un dels personatges d'aquesta nova renaixença catalana, que algun dia ens donem compte de què hem format part, però que com estem enmig de l'ull de l'huracà, no som prou conscients de la repercussió que té tot allò que fem i tot allò que diem, tot allò que deixem una petjada pel dia de demà. Segurament algú dels personatges de Mistero acabaran veient els nostres vídeos i dient-se, fixa't tu com s'entretenien aquests. A veure, per tant, perquè aquests The Next Generations que ens trobarem més endavant, per què aquest llibre? Ui. A veure, hauríem d'anar molt lluny. La gent que els agrada els còmics, i aquí n'hi ha un que hi entén molt, que és el Ferran Latorre, l'Hombre Enmascarado té unes 3 vinyetes, 4, engalçades sempre, que diu «Para los que llegaron tarde». I s'explica moltes i moltes i moltes vegades com va començar la nissaga de l'Hombre Enmascarado, no? Molt bé, doncs para los que llegaron tarde, en el cas d'un servidor, tot va començar un dia que el meu pare, el senyor Miquel, que el cel sigui, em va regalar un llibre que es deia Robin de los Bosques, Norman R. Stinnett, editorial Bruguera, Història Selecció, que ara el tinc a casa. Jo vaig arribar a casa del col·le i em vaig trobar el llibre allà en una prestatgeria. Vaig dir, carai, un llibre, perquè, a veure, TVOs ja em comprava amb mon pare, però el llibre, bueno, no, tenia molts el meu pare, però jo no els tocava. I vaig dir, ¿y esto es para mí? Sí, esto es para ti, nene. Bueno, y le iba a preguntar, ¿y por qué este? Y em va dir, porque este es uno que roba a los ricos y se lo da a los pobres. Tu léetelo, que te gustarà. Aquells llibres, si no ho teniu present, eren una barreja de llibre de text, era el text, i al costat hi havia historietes, amb els millors dibuixants de l'època, des de l'Ambrós al Carrillo, per qui vulgueu, no? A mi em va enverinar allò, perquè vaig pensar, això està molt bé, tu, això està molt bé. Aquest li va seguir 20.000 legues de viaje submarino, i després va venir La fletxa negra de Robert Louis Stevenson, i després va venir De la Tierra a la Luna, i ja va ser un no parar. Ja va ser un no parar. Era tan gruixuda la dèria que jo tenia per llegir llibres que la meva mare pobreta, que tenia una concepció una mica utilitarista dels llibres, em deia «Es que no te cunden nada, hijo mío, ya te lo has acabado». O sigui, ma mare en tenia el llibre com un jersei, que t'havia de durar, o unas sabatas. De creixença. Clar, diu, «Ya te lo has acabado, pero si te lo compraste la semana pasada». Digo, bueno, mamá, pues si quieres lo vuelvo a leer. No, si ya lo has leído. Claro, no sé para qué quieres tantos libros si te los lees tan rápido. Pobreta. Bueno, s'ha de dir que a casa el meu pare a mi em va ensenyar a llegir i a escriure, a sumar, a restar, a multiplicar i a dividir, perquè deia que això no es delegava. Jo vaig anar al col·le que ja sabia fer tot això. I va ensenyar a llegir i a escriure, i també les 4 regles, a ma mare, perquè ma mare pertanyia a aquella generació de dones que la mujer, com que sepa planxar, lavar i fregar, no tenia per què saber res més. És a dir, que el meu pare era un mestre vocacional. Com a bon anarquista cartagenero que era, doncs li agradava explicar i deia «Miguelico, el que es inculto es porque le da la gana. En el mercado de San Antonio por 5 duros te llevas un carretón de libros. No hay que esperar que el Estado te dé la cultura. ¿Qué te va a dar el Estado cultura? El Estado lo que te va a hacer es quitarla. Que ens volen tontos, ens deia. Això ho deia als anys 60, Mira quina vista tenia el punyetero. Bueno, clar, va fer un monstre. Jo ho sento, papa, però és així, esto que vamos a hacer. Va fer un monstre perquè no vaig parar de llegir, vaig descobrir que m'agradava molt més el món de fantasia que el món real, que estava molt mal organitzat, no sé si us heu donat compte. Però no està ben organitzat, això. Cara dura. No. Vull dir, no pot ser que hi hagi gent com vosaltres al mateix planeta que hi ha el botín. No. Són universos paral·lelos. Després diuen que si la DC los universos paralelos. No lo fotem. Los universos paralelos, aquí. La banca y nosotros. Teoría de cuerdas. Capital y nosotros. Luis María Anson y nosotros. Luis María Anson. Qué supervillano. El doctor Muerte. És el doctor Muerte. Bueno, és igual, sigui com sigui, tot va començar allà i aleshores doncs m'he hagut de dedicar a altres coses perquè aquest país és tan distret que si dius que vols escriure còmics o que vols dibuixar còmics o que vols fer novel·la de gènere, t'escopeixen a la cara. Els llibres que es fan aquí són o els llibres de les pilinguis que perquè s'han tirat un torero i s'han deixat prenyar i li encarreguen a un tio que li escrigui un llibre, doncs ven el que no estan als escrits, i no estic parlant de la burra de la Belén Esteban, ni molt menys, perquè jo li tinc un respecte a les pilinguis, vull dir,
O bé fas un llibre d'aquells que surt al País de les Tentaciones, que és amb 500 planes descriure una cadira de fusta, de manera angoixant. La cadira pateix, la cadira és objecte de vexació, contra més recargolat i més xorra i més avorrit i més passat, millor. I si ets amic del conseller de torn o del ministre, pues, ¿para qué te cuento? Ja tens la subvenció, et porten a tot arreu. És a dir, això és el que es porta. Aquestes novel·les que les has llegit i dius, què ha passat? ¿Ha passat algo? No. Sense comes, sense res. Bueno, si dius que fas novel·la de l'oest o que fas novel·la de superherois o que fas novel·la de misteri, ui. Ara han fet l'ABC negra, avui s'acaba. Avui és l'últim dia. Doncs l'Andrea Camilleri, que li han donat el Premi Carballo, que és un tio collonut, una vegada jo vaig ser molt amic del Manolo Vázquez Montalbán, el cel sigui, no? I el Manolo sempre em deia el mateix. Diu, escribir novela negra es como ser puta. A lo mejor algún cliente te tiene aprecio. Y a lo mejor hasta te pagan bien, pero desengáñate, no te lo va a valorar nadie. I el Camilleri, amb el Manolo, un dia que van coincidir, li va dir, nosotras somos señoritas de alterne. Bueno, doncs, sense tenir ni de bon tros la categoria del Camilleri ni del Manolo, que són dos cracs, jo vaig dir, pues mira, ¿sabes qué te digo? Que em guanyaré la vida fent les coses que haig de fer, que no tinc més remei, però en mis ratos libres... Seré señorita d'alterne. Seré señorita d'alterne. I per tant... Bilingui. Soc bilingui. Què voleu que us digui? Soc bilingui. Però a més soc bilingui convençuda, Vull dir, vull dir, con desparpajo, res de dir, és que soc bilingui, no. No perquè la vida t'ha obligat, no, per vocació. No. Mariconadas las justas, tu, no. Jo dic, ai, soy poco bilingui, no. O ets molt bilingui o no ets bilingui. O estàs prenyada o no estàs prenyada. No hi ha un estadi intermedio. Per tant, vaig decidir escriure aquesta novel·la del Mistero. La veritat és que jo pensava que no me la publicaria ningú i així va ser. Vaig tenir però ni el Sandro Rey, tu, bendiciones y buenas noches, clavat! Vaig dir, no te la va publicar nadie, correcte. La vaig bellugar entre diferents llocs i em deien amb una cara entre pena, fàstic, te voy a denunciar a la policía. ¿Esto qué es lo que es? Hombre, esto es steampunk. ¿Steam qué? Steampunk. Ah, pero... ¿Y esto? Esto es muy largo, ¿no? Bueno, no, tiene lo que es, ya, uy. Pero esto de fantasía para los chiquillos, bueno, para los chiquillos y para los mayores. Y em van arribar a dir, es que no sabemos catalogar el libro, que es com dir, no sé si enviarte a la mierda o para la mierda. És una qüestió preposicional. Sí, això ho he vist, Espasa Calpe, ho he vist, bueno, les editorials més nostrades dins del món de la delinqüència internacional. I al final, Duarte, vaig dir, ¿sabes qué te digo, Jiménez? Que me lo voy a editar yo. Un salsalvis. Exactamente. John Pigeon, Juan Palomo. Juan Palomo, yo me lo guiso, yo me lo como. I vaig anar amb un amic, l'Eduard Castellet, que avui no pot estar aquí perquè té compromisos familiars, però que és un tros de pa, que es dedica, com el seu tiet, que va traspassar fa poc, el gran Castellet, es dedica a editar llibres amb e-book, en format e-book. I vaig dir, això què cuesta? ¿Qué costarà el rostro pálido? Diu, nada, 4 duros. M'ho va fer i vaig dir, pues, adelante l'inventor. I ho he tret. Amb 4 plataformes diferents, l'Amazon, el Google Play, el Kubobook i l'Apple, a 4,99 euricos, que dius, a veure, més barat del que costaria una llibreria, i si no tens el suport del llibre de paper, que a la gent li agrada. Però és igual, perquè el jovent se'l baixa, que no vegis una plana de Facebook, nens, ho vull explicar, 4.000 som ja. I tots són sud-americans, tu. I em diuen licenciado. Bueno, de licenciado ingeniero un pas. No, licenciado Jiménez, que me gustó mucho la buena vibra de su novela Mixtero, que dius, és mistero, però és igual. I un em va dir un dia, diu, es que soy estanciero. Dic, perdón? Estanciero vol dir que té una estància el tio. Dius, cabrón, té una estància en Xile. Bueno, allà tenim un retiro, ja us ho dic a tots, Drac Maicat ja podem anar tots cap allà, cap a Xile, A l'estància. Allà, que són en teoria més pobres i més no sé què, ho tenen claríssim. Clar. Que el món de la fantasia i que el món de la ficció té el mateix valor que el món literari, diguéssim, formal, si és que n'hi ha alguna cosa formal, perquè escriure és entretenir, i entretenir depèn del gènere i depèn dels gustos de les persones i depèn del moment. Hi ha dies que tens el cuerpo pa... Chekhov? Sí, bueno, jo Chekhov... Sí, el cuerpo no. Quasi que no. Jo sóc més d'un, m'agrada Goethe. Però bueno, és igual. Tens per llegir coses molt serioses i en dies que el que vols és senzillament que t'entretinguin. Amigo, això és molt complicat,
no és gens fàcil. Quan aquí dius Stan Lee, la gent diu ¿Stan cómo? ¿Están bien? ¿Están mal? No, Stan Lee. Estos chinos. Spiderman, el hombre araña, eso para los chiquillos. Pues no. Stan Lee és un senyor que, i em guardaràs de mentir, Ferran, és el gran bardo del segle XX que va crear tot univers ell solet, a partir de personatges clàssics, com podria ser Jekyll i Hyde o mites nòrdics o mites grecs, va crear un univers ell solet, i aquí no el coneix ni Déu, i ha creat una indústria, i quan fan pel·lícules de los X-Men o de los Vengadores o d'Iron Man, tothom, que bonica, que efectos especials més guapos, i ningú sap que allò surt dels TVOs, perquè no fa fi, no fa intel·lectual. Ningú dirà que llegeix TVOs perquè es pensaran que això és de crios, i aquí hem tingut una indústria de TVOs acollonantment bona, que ens l'hem deixat de perdre, amb uns dibuixants fantàstics, amb uns guionistes collonuts, i ens hem deixat portar per la mariconeria muntada del Canadà, aquesta. Doncs d'aquí surt el místero, d'aquí, de tot aquest neguit i de les ganes de dir, què carambes tu, ja està bé, jo ja escric novel·la negra en català i escric altres coses, però volia escriure una cosa de fantasia, de TVOs, on els bons guanyessin sempre i els dolents perdessin sempre. I d'aquí surt això. Tens algun sentiment a lo George Lucas? Ell també va recuperar tot el que eren els contes, amb el bé i el mal, la llum i la foscor. Aquí hem recuperat Marcians. És que, a veure, només hi ha una història que explicar, i el que passa és que cadascú l'explica a la seva manera i de maneres diferents, però la història que venim explicant, d'ençà que vam sortir d'una cova que ja pintàvem les parets a dins, i la mare del nen el renyava, nen, no pintis les parets, mira ara, tu, vés a Altamira, veuràs tu. Doncs ho dic per si teniu nens que us pinten les parets, home, deixeu-lo, perquè no sap mai el dia de demà si allò serà un monument nacional, no? La veritat és que sempre parlem del mateix, parlem de sentiments i del bé i del mal, clar. Jo he tirat de recurs friqui, perquè sóc friqui, i a mucha honra, jo sóc molt friqui, i aquí he barrejat. L'steampunk, que és un gènere, ja us ho explicaré, aquí anomenen retrofuturisme, no és més que agafar el segle XIX i donar-li tota la vessant de ciència-ficció que ja li va donar en Jules Verne, i H.G. Wells, i tota aquella gent, vull dir, no estem inventant ara la sopa d'all. I aleshores allà ho he abocat tot, perquè en aquest llibre trobareu des del Sherlock Holmes i el seu germà Mycroft, passant per un comandant que es diu James Bond, saltant a un personatge tret del Prisionero de Zenda, que és Rupert de Hentzau, el que vulgueu, referències i cocades d'ulls, tantes com vulguin. La pot llegir alguna persona que acabi d'aterrar aquí? Sí, perfectament, perquè és una aventura. La pot llegir una criatura? Sí. La pot llegir una persona de 80 anys, que són criatures de 80 anys, exactament igual, no deixem de ser criatures, sempre, pobre d'aquell que no ho sigui, i deixi de ser-ho, perquè aleshores s'ha mort, és mort en vida. També la pot llegir. Nens i nenes, per tots els públics. I hi ha gent que diu, home no, has de buscar un target, i aleshores dius, vete a fer punyetes. No, més que buscar un target, el que hi ha que fer és fer una recomanació com als medicaments, allò que diuen el farmacèutic la recomienda, no? I és perquè els que realment coneixen tota aquesta bibliografia de la que estem parlant poden patir, us ho juro, un atac de feridura. Perquè comences a llegir, no, i molts estaran d'acord amb mi, comences a llegir i tots són inputs, i dius, i aquest, i al final acabes fent una llista. Tingui. Aviam, és un decàleg. És una glosa de tota una vida, de molts que hem nascut a mitjans del segle XX. No tant. Pensant en que algun dia hi seríem al segle XXI, i nois, qualsevol semblança amb la realitat que havíem pensat és pura coincidència. Per tant, Místero, més que steampunk, és una glosa, un índex del cànon personal de moltes vivències de cada un de nosaltres, que gairebé s'havia oblidat. Per tant, aquí sí que hi ha que donar-li les gràcies, perquè gent com Kessinger, que és un il·lustrador fantàstic que treballa a la Disney, té tot un món que se li reconeix. Escriptors anglosaxons, alemanys, francesos, és tot un món. Aquí, que tenim tant de talent, el tenim completament oblidat. Fins i tot anorreat. I cercant, això sí, és el bo, cercant noves vies de comunicació per poder sortir endavant, la qual cosa vol dir que no està mort. Per tant, una de les preguntes que voldria fer-te és tots els que falten que no hi són, que són molt pocs, perquè jo m'he dedicat a fer la llista. Ui, falten molts. He passat llista. Per quan?
Estamos trabajando en ello? A veure, s'està preparant ja el segon. El segon, ja us puc fer una bestreta, va, us donaré una exclusiva. Si en el primer l'enemic, el gran enemic amb el que s'enfronta Mistero, és un personatge sinistre i oriental, que és el Gran Khan, que al final s'escapoleix amb una cucadeta d'ull a un final d'una novel·la d'en Conan Doyle, en Sherlock Holmes, quan diu, però no el podrem atrapar mai aquesta persona, i diu, el podem atrapar, i no dic que sigui impossible, però doneu-me temps, molt bé. Doncs a la segona no serà un dolent sinó una dolenta, perquè algú m'ha fet observar que en aquest primer llibre les dones tenen molt poc paper, i és veritat, jo em vaig embolicar, i tot eren tios. Se siente. Doncs en el segon no. En el segon, la dolenta és una dona que es diu Sissi, i és emperadriu. Ja posat! Dels imperis centrals. Assassinen el seu marit. Quan m'he inventat aquesta història, clar, m'he inventat tot un món, tota una història paral·lela, m'entens? I el món és diferent de com el coneixem ara, tot i que s'hi assembla molt. Els estats centrals són unes potències antisemites, molt dictatorials, etc. I la Sissi, es queda a tot el xiringuito aquell. Hi haurà una lluita de poder entre la Sissi, aquesta, i entre una noia que és una amiga del Mistero, que és Madame Blavatsky, que va existir. Elena Petrovna Blavatsky, la creadora de la teosofia. Com sempre, doncs això, con los nazis por en medio, i aquestes coses, i grans dirigibles, i penyeu, i tiros, i coses d'aquestes. I sortiran molts personatges que no han sortit. Per exemple, hi ha un petit regne ubicat al centre d'Europa que no està conquerit per la Sissi, aquesta emperatriz, que es diu Latveria. I allà hi ha un senyor que és fill d'una gitana, que es diu Víctor von Muerte, i que ha entrat en contacte amb uns nois i unes noies que tenen uns poders especials. I amb un jove que es diu Charles Xavier, que és un estudiant anglès, en fi, si sabeu qui són els X-Men, la patrulla X de tota la vida de Dios, doncs ja sabeu per on vaig. I això és més o menys el que puc dir i hasta dónde puedo leer. El que passa és que en paral·lel a aquest llibre mai t'estic escrivint 2 més. I jo ja necessitaria ser el pulpo gafotes, vull dir, perquè... Otto! Sí, no dono l'abast, però bueno. Està bé, la qüestió és que la creació no s'aturi. No, però a veure, una mica de calma tampoc estaria malament, vull dir, una mica de tocar-te la panxa estaria bé, perquè jo no tinc vida, per entendre'ns, però bueno, en fi. Has de fer com l'estimat Dimas, posar-te uns negres a treballar. No ho faria, no sabria fer-ho. O sigui, jo he estat negre de moltíssima gent, i a més sent guionista de ràdio i de tele és que ets negre perquè la teva feina és fer que parlin els altres. El Cerdà m'ho explicava un dia, vaig ser 3 anys guionista del Cerdà quan fèiem La Bisagra a Ràdio Nacional d'Espanya, que és el millor que jo crec que ha fet el Cerdà, perquè hi havia el senyor Casamajor i estava molt bé allò. Doncs el guionista era jo, un servidor. El senyor Casamajor. I quan feia Juego de Niños, el programa aquell de la tele, dels Gallifantes, el concurs aquell, el guionista era un servidor. I ell em deia, cony, diu, és que jo sóc un nino de cartró, em deia el Cerdà. I jo dic el que em fas dir tu, que és xulo això. Però esclar, no deixes de ser un negre, perquè tu no surts i estàs a darrere, que és fantàstic, està molt bé. No sortir i quedar-te enrere i dir, veus, aquest està dient el que jo li he fet dir. I sí, ho he fet, però jo tenir negres és que no sabria com explicar-los el que vull. No ho sé fer. Jo sé fer-ho jo. Bueno, ho sé fer, tan malament com ho sé fer, no? Però jo les coses m'agrada fer-les jo. No m'agrada explicar com es fa un allioli, el faig jo. Clar que havent-hi el de la Lola tampoc impebrots ara de fer allioli. Però no, el dels negres, Josep, no sabria com fer-ho. I em faria molta vergonya, a més. Hòstia, s'ha de tenir molta jeta, s'ha de ser una pasta especial, anar pel carrer i dir, aquell llibre l'he fet jo. A mi m'ha passat, jo he fet llibres que jo no he signat. I veus que surt aquella persona per la tele, perquè esclar, ¿y qué? ¿Le ha costado mucho escribirlo? ¡Oh! Este libro me ha costado... ¿Tiene mucho de su vida? Una crisis y tal, i penses, cabrón. Bueno, si vosaltres sapiguéssiu la misèria humana que s'amaga darrere de les càmeres de televisió, no tornaríeu a mirar la tele mai a la vida. Mai a la vida. Res és veritat. Res és veritat. Res és el que sembla, i el que ho és, no ho sembla. No. De totes maneres, suposo que quan et trobes algú pel carrer i al cap d'una estona de xerrar et diu punyefles. Ha! A veure, això m'ho va arribar a dir el rei. I servidora. Sí.
Aprecio més el teu que el del rei. Perquè el vam entrevistar i, per cert, la bisagra en aquells 3 anys va recollir com 20 i tants premis, vull dir, i un d'ells va ser el Minuto de Oro per una entrevista que li van fer al rei, clar, era Ràdio Nacional, i el rei, pues, escolta, estava encantat de la vida, le llenava d'orgullo i de satisfacció, i recordo que quan vam muntar la línia microfònica amb sarsuela i tal, clar, li has de provar la veu al rei abans de que surti a antena, i estava jo, dic, buenos días, señor. Hola, buenos días. Digo, ¿me podéis contar qué tiempo hace en Madrid para probar? Sí, lo cuento. Hace un sol estupendo, estamos aquí en casa. Se oye, sí, va. Vaig dir, vale, sí que va, sí, va bien. I al mig de la prova aquesta diu, oye, ¿tú eres el guionista de Sardá? Sí. ¿El señor Casamayor existe? Y vaig dir, hombre, majestad, esto yo no os lo puedo decir, esto tiene que ser Javier, secreto sumario. Pero en la entrevista no saquéis el tema porque... Punyefla, Vaig dir, hòstia, i aquest és el cap d'estat, tu. I no, clar que no sabia les coses que passaven a casa seva i la nena no ho sap, si no sabia que el senyor Casamajor era el Cerdà, cago en dena, que feia de ventríloc, i a vegades era jo el senyor Casamajor, per doblar-ho en directe. No, ¿existe el señor Casamayor? Sí, estoy estupendo. Muy bien, estupendo. Bueno, clar, jo feia el Casamajor moltes vegades perquè parlessin a la vegada el Cerdà i el Casamajor, perquè no es notés, no? Javirito, ¿cómo estamos? Buen rollo. Esclar, i la gent deia, hòstia, que estan parlant els dos a la vegada. No, el Casamajor existeix. Mireu si va ser fort que un burro del Partido Popular presenta al Consejo General de Administración de Radio Televisión Espanyola una queixa dient que què collons era això del senyor Casamajor, que allà no hi havia nòmines, que ell deia que el anaven a buscar a casa seva en cotxe oficial, que quin dret tenia aquest senyor, que a veure, el DNI d'este tio d'on estava. Bueno, d'aquí han passat el Ramon Llull. I clar, algú del Consell d'Administració li va dir borro, borro, que no existeix, i el tio es va quedar fet una merda. No me jodas. Però, què quieres decir? Que no existe? Que no existe? Bueno, jo havia vist gent que venia a ser entrevistada pel Cerdà i sortia desfeta. Però i el senyor Casamajor? No, es que no está. ¿Cómo que no está? No, es que es Cerdà. ¿Cómo que Cerdà? Cerdà, que lo hace. No puede ser. No puede ser. I sortien, la Norma Duval va sortir però plorant. Nunca me lo hubiera creído, ¿eh? Es que me habéis dado el disgusto de mi vida. Pensava, pues esto es el disgusto de tu vida, nena, que poc has patit, carinyo. Has patit molt poc, tu. Pues sí. O sigui que no, negros no, guionistes sí i vida rara mucha. Per això he acabat escrivint aquestes coses. Què volíeu vosaltres també?